I hola, bon dia. S'ha mort en Hans. L'Eren i la Mikasa segueixen vius, però en Hans ens ha deixat. El merda tità aquell, que condena. És que era feina de l'Eren. L'Eren s'havia de convertir en tità i ja estava. Però no és tan fàcil. O sigui, que l'entenc perfectament, l'Eren. Vull dir, m'hi he sentit superidentificat. Lo de pensar que has canviat, que has millorat, el que sigui, arriba el moment de la veritat i pam, ets incapaç. I llavors hi ha hagut un moment emotiu amb la Mikasa que, o sigui, honestament, m'ha semblat una mica incòmode. Tots els plans, saps? No m'ha acabat de... No sé, potser és problema meu, però bueno, tot s'ha de dir, gràcies a això, tota la gent que estava viva en aquell moment no s'ha mort, perquè estava molt negra la cosa. Doncs com deia en Reiner, sembla que sí, L'Eren és el coordinador i pot controlar els titans, que jo al principi m'he espantat, perquè, o sigui, la xerrada amb la Mikasa t'ha donat confiança, però és que no s'havia convertit, saps? Jo pensava, Eren, continua sent un nyicris, no sé què faràs, però surt així un tità per sobre i ho soluciona tot. Em pensava que en Reiner i en Bertolt no els veuríem més, però sembla que se n'han sortit. No sé si és bo o dolent, sembla que dolent, perquè té pinta que hi ha dos bàndols, i un és el de les muralles i l'altre està fora. I llavors hi ha un orangutitan que sembla com que està per sobre d'això, que surt al final de tot, amb una persona aquí sobre, amb ulleres com les del pare de l'Eren. Tanto, el pare de l'Eren, fa temps que no el veiem, però no semblava el pare de l'Eren, jo crec, No sé qui era, però diu, encara no què? O sigui, què més vols? No sé. Suposo que això és ja cosa per la tercera temporada, ja ho veurem quan toqui. Llàstima que s'hagi mort en Hans, Vull dir, és que em queia bé. Em queia bé perquè, no sé, és que surt des del primer episodi i és bon tio, saps? No és el més fort del món, però és bona persona. I què més vols, saps? Vull dir... Però sí. Hans sempre tindrem present. I que me n'oblidava. En Connie confirma que els titans que havien aparegut eren els del seu poble. No han explicat res més, no sabem com s'han convertit, és informació important, L'Erwin fins i tot estava content que en Levi ha dit per què rius, però bueno, veiem què descobreixen. I res més, ens veiem a la tercera temporada, no sé si faré una mica de descans o què, però ja ho veurem. Vagi bé.